Hola, em fa moltíssima il·lusió estar nominat per als Premis Fempinya. Per mi és una molt bona oportunitat perquè tots podem trobar-nos en una gala, disfrutar de lo que és el treball en equip entre pacients, institucions, metges, investigadors, i només d'aquesta forma podrem fer pinya i superar les malalties neuromusculars. Gràcies.